projecte, que és un projecte que políticament s'està defensant, és un projecte que com a tècnics, que tenen tan clar que és el millor, estan també, ells posant el millor en la defensa i en l'ànim d'això. Dir-vos de fet que pràcticament no n'hi havia, o a mi sempre me diuen, no hi ha famílies. Doncs dir-vos que en el seu esforç estan apareixent famílies, estan fent-se curs de formació per a famílies, estan activant-se a famílies per a que puguen acollir, tot i que siguen caps de setmana, a criatures que durant un temps se considera que és millor que estiguen fora de la seva família biològica. Doneu-vos també les gràcies a les famílies que esteu fent l'acollida quotidiana, que ja sou famílies educadores, sigueu educadores o sigueu famílies extenses. També hi ha famílies que acullen a altres membres de la seva família. Donar-vos també les gràcies a totes les persones que heu vingut i que teniu, alguns teniu aquesta idea o aquest anhel de poder ser família educadora o d'acollida, i donar les gràcies a les entitats com a BAF, que des de fa uns anys estan col·laborant en portar la bandera d'obrir les portes a aquestes personiques que necessiten una llar, un espai càlid, un espai d'afecte, un espai de seguretat i un espai estructural. Gràcies. Bueno, pues jo soc Laura, vinc de ABAF, que és l'Associació de Voluntaris d'Acolliment Familiar, i com ha dit la directora, ens encarreguem un poquet de donar aquesta veu a la gent per a poder informar de l'acolliment. Vaig a fer una exposició molt breu, però si algú té algun dubte en qualsevol moment que pregunte. Algo senzillet per així que vos poden quedar clars els conceptes. Tots els que estan així ho tindreu més o menys clar. De protecció que consisteix en proporcionar un entorn familiar a menors que no ho tenen. Com ha dit la directora, un hogar. Al fin i al cabo és un hogar per a un xiquet que no el té en un moment determinat. Hi ha dos tipus de famílies generals, que seria la família extensa i la família educadora. La família extensa és la pròpia família del xiquet, que en molts casos és la primera opció, però quan això no és possible, els nens estan en desemparament i ahí és quan busquem una família. Famílies voluntàries que tinguen sobretot un cor gegant. Les famílies educadores són famílies, tenen que ser famílies totalment voluntàries, solidàries, que volen ajudar i proporcionar un entorn familiar. No n'hi ha un requisit més gran que això, que realment la família tingui ganes d'ajudar i donar un hogar i una estabilitat a un xiquet. I algo que és molt important és que els criteris per a ser família educadora són diferents a l'adopció. En l'adopció, quan una família vol adoptar, vol tindre un xiquet com a fill seu, i tot l'entorn, la guarda, la tutela i la pàtria potestat és de la família. Mentre que quan una família educadora vol acollir, s'encarrega del xiquet, però la tutela la té l'administració. La família educadora és la que s'encarrega del benestar del xiquet, temporalment. Aquí teniu un poquet les línies de la família, com aquest mitjà natural que té de ser per a un xiquet, una estabilitat, un ambient familiar, d'acord amb les necessitats que té el xiquet, tant afectives com formatives, ser una figura de referència i una figura afectiva, que és algo que en un centre de protecció no es pot donar directament i estant en família s'eviten internaments.
determina sobretot el present del menor i el futur. I entrem en les modalitats. Tenim l'acolliment temporal, que el més característic és que és transitori, o sigui, més curt en el temps. Normalment... Perdoneu. Que s'elegeix per a quan el cas dels xiquets es pensa que el retorn a la família biològica és possible o és més curt en el temps, no? I per això, bueno, sol allargar-se com a molt fins a l'any i mig o 2 anys, i és quan es preveu la reinserció del menor a la seva pròpia família. O mentre mentre s'adopta una altra mesura de protecció per a aquests xiquets. N'hi ha voltes que l'acolliment no és la finalitat del tot, no? A lo millor després passa a una adopció, però aquest temps es busca una família per a que la transició fins a la mesura final sigui la millor. La més característica és que és temporal, com el nom indica, és curt en el temps. Sí, porque este no es el que uso yo. Es una mesura... S'adopta la mesura de l'acolliment permanent. Vale. Perquè ofereix al xiquet una vida familiar estable durant el temps que sigui necessari. N'hi ha voltes que a lo millor no és convenient el retorn a la família, no és possible, no se pot adoptar una altra mesura de protecció i el més convenient és que el xiquet estigui en una família de forma indefinida. També és convenient permanent és quan no pot ser una proposta d'adopció per l'edat del menor, per la forta identitat familiar, per la conveniència de mantenir vincles amb la família d'origen. Són una sèrie de característiques que fan que el més convenient per al xiquet és que estigui en una família d'acollida permanentment.